y dialèctica. En els propis consistoris sembla ser que ara ho retallen i en fan només un de pleno cada dos mesos. Però ja sabem per què. Perquè és que n'hi ha cap de pleno. Aquest és un dels exemples clars. Els en podríem ficar molts, els en podríem ficar molts, però no ho farem més. El sobre, el mailing que els ha arribat a casa, i tenen que triar la papereta sèpia que estarà en les gallines, que és la que correspon a Compromís. Les eleccions municipals i autonòmiques, ara tenim unes generals, perquè el senyor Zapatero, com no ha pogut aguantar el tipus, pues, ha hagut de convocar-les ràpidament, i econòmicament pues, el nostre partit té diners pel que té, i gràcies a la col·laboració. Tots, però membres de pago, de retrata-te, perquè si no, a lo millor, l'únic que no paga era ell. Ja era una cosa curiosa. Llavors dius, escolta, vas tocar a vos o tres que anaven la llista, i dius, no, és que no ha anat perquè, en la llista me refereixo a les municipals, no, és que no ha anat perquè no m'han convidat. Com no m'he afiliat, és curiós. Nosaltres som d'alternativa al bipartidisme perquè el que volem és estar en contacte amb la gent, que vosaltres mos conteu les coses amb vosaltres. I nosaltres, com no tenim diners per a fer una campanya a l'ús o de ficar una tanca publicitària enorme i ficar vota Compromís, doncs no, jo tinc una o dos en tota la província, no? Però, bé, pues això ha quedat clar. El que hem de fer és estar en contacte amb vosaltres per a que vosaltres li conteu a la gent el que som. Gent normal. No som polítics, per almenys jo. El país que Roger tampoc. No som polítics, som gent que està compromesa amb el seu poble. Es ficar mesures proteccionistes. No només ara fa mesos han ficat en Europa mesures proteccionistes quan hi havia un to de treball destruït. Seguirem protegint els autònoms perquè no tinguin que anticipar l'IVA. Els agricultors perquè paguen un preu, perquè reben un preu just en origen dels seus productes. I per això volem que l'etiqueta de qualsevol producte que arribi a la prestatgeria del supermercat mostre quin preu en origen està resistent. Teniu allà fora uns altres partits que se presenten en aquesta província, que són els agricultors, el Partit Socialista, el Partit Popular, els d'UPyD ara, l'Esquerra Unida, que se diu l'Esquerra Unida, però realment són els comunistes més antics d'aquell que ajudarà, que són del PP puro i duro, i són d'obediència a Madrid. Tots són partits d'obediència de Madrid. Tots obeixen al fi, a la fi, a Madrid. Vosaltres només obeïm a vostès, als interessos dels valencians, als interessos de la gent d'ací, de la gent de Castelló, de la gent de València. I quan anem a Madrid només mirarem cap ací i ningú des de Madrid ens dirà el que hem de fer als valencians i el que necessita la nostra gent de vida. Som una veu que reclama i seguirà reclamant transparència. El Partit Popular i el PSOE han aprofitat la crisi per entregar-li als mercats i als bancs les nostres esperances en el futur. Volem vivendes dignes i si algú no pot pagar l'hipoteca, que la torni sense deutes. El que costa la Fórmula 1 ho destinarem a polítiques socials. Per a que no hi hagi més retallades en sanitat i educació. Tens molts motius per a indignar-te, però hi ha raons per a rebel·lar-se i construir un futur millor. Posa't la samarreta. Vota Compromís Equo.